Avui fem la tercera jornada tècnica de silvícola d'aquest any, amb aquest nou format. Online. Esperem que sigui interessant i que no hi tingui gaires problemes tècnics que ens puguin impedir la projecció d'un parell de vídeos que tenim pensada. Avui la jornada va sobre la implementació de noves tècniques per la pela del suro. Us presentarem un projecte que ha col·laborat el Consorci i la Cooperativa Serveis Forestals. Un projecte, hi ha algun soroll que es fica per aquí al mig. Hi ha algun micro parat. Adrián, micro, sisplau. Gràcies. Una mica el projecte que ha col·laborat el Consorci i la Cooperativa és un projecte que hem treballat en diferents gens a nivell espanyol, cooperatiu. Hem desenvolupat, hem treballat en el desenvolupament d'una màquina per suplir la feina tradicional de la lleva de suro. No, no, més, si no, al final no sé què dir. No? Avui la jornada també explicarem experiències que hem fet aquí a Catalunya provant aquesta màquina, com ha anat, els resultats que hem tingut i acabarem la jornada explicant una mica les qualitats del suro que es fa des de l'empresa Quality Sugar amb l'objectiu de poder valoritzar al màxim el suro català. No? Doncs, sense allargar més en aquesta introducció, comencem la jornada i esperem que vagi molt bé. Posi la ponència. Va, doncs, el primer punt de la jornada d'avui és el projecte del grup operatiu GoSuber, Go de grup operatiu del Suber, el projecte. És un projecte finançat pel FEADER, és un grup innovador a nivell espanyol, el títol del cual es Modernización Global del Sector de la Extracción del Corcho, incluyendo la niquelización, mejora de condiciones de seguridad de trabajo, optimización de la organización y logística y comercialització. És un grup operatiu on hi han participat diferents actors repartits a tot el territori de l'estat espanyol. Hi ha diferents tipologies d'actors, hi ha enginyeries, una que és Trevinca, que és la que ha fet una mica de lideratge del projecte, de coordinació del projecte. Llavors hi ha una empresa que és Coveles, que és la que ha desenvolupat el prototip que hem assajat i que hem tastat durant les proves. Hi ha centres d'investigació, com és el CITEX, el Centre d'Investigació d'Extremadura, en temes de suro, l'Institut Català, la Fundació Institut Català del Suro, aquí a Catalunya, l'INIA, el Ministeri. Llavors hi ha administracions, hi ha Maia, que és la Conselleria de Medi Ambient d'Andalusia, i també hi ha centres de propietaris forestals, com pot ser COSE, que és el grup dels propietaris forestals a nivell espanyol, ADECO, que és d'Extremadura, el Consorci Forestal i la Cooperativa, que som de Catalunya, APMAE, que és la Fundació de Propietaris Forestals d'Extremadura, i finalment també hi ha la part d'universitats, la Universitat de Córdoba i la Universitat Tècnica de Madrid, que han col·laborat amb parts i línies de treball el projecte GoSuber ja va néixer el 2017, es va fer el projecte de creació d'aquest grup operatiu, va ser quan ens vam reunir les entitats i els sectors que treballàvem al sector del suro, plantejant la problemàtica de manca de personal per fer la lleva de suro i la concentració o la reducció del temps per poder fer la lleva de suro. La problemàtica és doble. Per un cantó ens fa falta gent i per altre cantó tenim que cada vegada tenim menys temps disponible per fer la lleva de suro. Aquí ens planteja la necessitat de
tenir maquinària per poder fer la lleva de suro en condicions i sense ferir els arbres, fer la lleva de suro que no puguem ferir els arbres i, per tant, no comprometre la pela de suro d'aquest any i dels anys posteriors segons torns de pela, i també poder utilitzar personal que no tingui una formació específica a la lleva de suro i mitjançant aquest ús de maquinària assegurant-se que no es fan ferides a l'arbre durant el procés d'extracció. Com bé sabeu, el procés d'extracció del suro és un procés molt tradicional, es fa amb destral, i una mala praxis amb la destral pot ocasionar tot un seguit de ferides que perjudiquen i poden afectar la qualitat de l'arbre o la sanitat de l'arbre en el mateix moment, a partir del mateix moment de la lleva de suro, doncs que també ens perjudica la qualitat de suro al cap de 14 anys i, sobretot, també l'extracció del suro al cap de 14 anys quan es torni a fer la lleva de suro. En aquest escenari és quan es crea aquest grup operatiu. El 2017 es fa la creació i el 2018 ja es fa l'execució per plantejar la mecanització i revisar els sistemes d'extracció de manera que sigui més segura, més productiva i amb més garanties de no fer danys als arbres i incorporant riscos laborals i salut laboral, sobretot a la part d'Extremadura i Andalusia, que els sistemes de pela són diferents i ja tenen la tradició de pelar els arbres fins amunt, branques i fins a uns quants metres d'alçada. Llavors, una projecte també de desenvolupar unes eines, unes escales per poder enfilar-se als arbres en condicions. A Catalunya això no es dona perquè la llei d'extracció de suro, el decret que ho regula, no permet pelar a la zona de les branques. Per tradició, aquí a Catalunya, no solem pelar més la pela regulada, però si alguna cosa paquem a Catalunya és que pelem sempre per sota de l'alçada de pela que es podrien pelar els arbres, ja sigui perquè la sureda té més densitat per no estressar tant els arbres i no apretar tant la sureda, no s'assisteix per el gestor, ja sigui perquè també els arbres són més petits i no podem anar gaire més. Els objectius del projecte, com hem comentat, són modernitzar els treballs de secció de suro mitjançant la seva mecanització. Aquí veieu la foto de fons de la maquinària que s'ha tastat i on hem arribat. Millora les condicions de seguretat i salut en el treball per part dels operaris. Millorar els sistemes de procés d'organització de l'extracció i millorar la comercialització del suro amb l'ús o buscar altres utilitats per l'ús dels productes. Hi ha diferents tipus de treball que cada un dels fases del projecte anava desenvolupant dintre les seves punts que s'havia atorgat en el procés del projecte. Aquí veieu les tres zones on s'ha treballat el projecte, Andalusia, Extremadura i Catalunya. S'han fet les proves, els treballs de camp simultàniament a les tres zones i els resultats s'han compartit i s'han pogut comparar les diferents tipologies de surades, diferents tipologies de treballs i s'han tingut els resultats de cada zona. Els inicis de tot plegat, d'aquests intents de mecanització de la lleva de suro, ja es remunten molt anteriorment a aquest projecte del Suber. Estem parlant de l'any 2005-2006, que ja hi havia un primer desenvolupament de maquinària, que veieu a la foto. Aquesta concretament és la màquina Ipla, una màquina italiana, una serra de calar típica de bricolatge de casa, que ja es va pensar i es va desenvolupar per poder fer els talls de manera que no ferissin l'arbre. Com bé sabeu, la lleva de suro es fa quan l'arbre està en ple procés de creixement, en ple període vegetatiu, quan va canviar les fulles i ha fet la floració, l'arbre està treballant molt fort el creixement, en aquest moment que és l'òptim per poder separar la pell de suro sense ferir la capa mare. Llavors, aquí, quan es fan els talls, ja sigui destral o ja sigui de maquinària, sempre hem d'evitar de fer ferides a la capa mare. Hem d'evitar que l'eina que fa el tall arribi a fer talls a la capa mare. Per tant, en cas de destral és important que el senyor que té la destral a la mà piqui lo suficientment fort
per travessar tot el suro, però sense arribar a la capa mare, i en el cas de les màquines també és important que facin el tall fins al màxim de prop de la capa mare sense arribar a tocar-la per no fer ferides. Llavors, com veieu, aquesta màquina té un dispositiu, hi ha un cable blanc, hi ha aquest cable blau que va parar a la màquina, és un sensor que treballa per conductivitat. És un punxó que penetra fins a la fusta, detecta el gruix que té el suro, detecta on està la conductivitat elèctrica que passa a través de la saba i això es connecta hi ha un senyal a la màquina que fa que la serra que va tallant el suro penetri més o penetri menys en funció de quan detecta el sensor que hi ha a la màquina, on està la conductivitat elèctrica que li envia el sensor a través de tota la capa mare de tot l'arbre. Aquest era un primer prototip. Després em va sortir un segon prototip, i això va ser l'any bastant semblant, una darrere l'altra, l'any següent. Aquesta és una màquina estil, és un xerrac estil, normal i corrent. Com veieu, també disposa del punxó amb el seu cable, que va parar fins al sensor de la màquina, que fa que l'espasa del xerrac entri més o entri menys en funció de quan hi arriba el sensor de la conductivitat. I així evitem fer ferides a l'arbre. Són dues màquines que, per exemple, la IPLA, aquesta, anava amb energia elèctrica. En aquell moment encara no estava desenvolupat tot el tema de bateries i llavors aquesta màquina funcionava amb un generador. Llavors us podeu imaginar el funcionament d'aquesta màquina amb un generador, el senyor, l'operari, el senyor, havia d'anar arrossegant un generador de benzina per poder enxufar la màquina. Havien fet proves inclús de muntar el generador amb uns carretons d'orugues que van per dins el bosc i vas portant com una carretilla, però mecanitzada. Això, evidentment, doncs, en una sureda com la de la fotografia extremenya de la devesa andalusa, doncs és viable, és factible, però imagineu-vos fer aquesta operació amb aquest carretó, amb el generador, tots els fils que van del generador fins a la màquina, de l'arbre fins a la màquina, en una sureda del Montnegre, de les Gavarres, de les Guilleries, amb un sotabosc de bruc, amb les soques i amb el pendent. Llavors era bastant inviable, limitava molt les condicions d'operació d'aquesta màquina. La següent màquina és aquesta, l'estil, que va desenvolupar una empresa de Baix Llobregat. La màquina, el xerrac, és l'estil, però el sensor i la part tecnològica la va adaptar una empresa del Baix Llobregat. Funcionava amb benzina. Per tant, tot el tema de cables, pel tema de generació d'energia elèctrica, ens ho estalviàvem, però teníem l'inconvenient de la calor, el soroll, la pols, i no ens estalviàvem el problema d'aquest cable del sensor fins a la màquina, que puja per aquí, pum, que una de les avaries més freqüents era que el senyor que està fent els talls va baixant per aquí, pum, i pam, talla el cable. Avaria, a buscar el recanvi, para la producció de la màquina, etc. Tenia petits inconvenients. Això va anar evolucionant, aquestes primeres màquines, inclús aquesta màquina, inclús el primer model, el motor del xerrac anava a l'esquena del senyor. Era un xerrac telescòpic, podadores a distància, amb pèrtigues, tens un motor aquí i la transmissió va amb una red de transmissió fins al que és el motor. Després vam veure que la calor del motor a l'esquena de l'operari, al mes de juliol i agost, quan estaven les operacions de lleva, era molt molest, i es va adaptar en un xerrac d'una mà o de dues mans per facilitar i per treballar una mica el que dèiem al principi, l'ergonomia, la salut en el treball dels operaris. I es va desenvolupar al final aquesta màquina, que és la que va tenir més adeptes i més punts a favor que no pas la màquina que amb el motor a l'esquena. Això va anar evolucionant i el 2010, 8, 9, 10, l'empresa Coveles, que és la que participa en el projecte, va desenvolupar tot un seguit de prototips de màquines que agafaven la tecnologia
del tall, de profunditat de tall, això ja estava totalment lograt, s'havia aconseguit fer una màquina molt precisa, un dispositiu molt precís, i el que va fer l'empresa Covelis va ser modificar-ho i millorar-ho, de manera que van ser capaços de fer unes màquines que ja no tenien el cable, aquell dispositiu, aquell punxó que anava a l'arbre i que feia de detecció de la capa mare i per conductivitat elèctrica enviava el senyal a la màquina i és el que feia que el xerrac o la fulla de tall entrés més o menys. En aquests nous models que tenim a la presentació ara mateix, doncs tot ja està incorporat a la mateixa màquina. I a més, tot són màquines elèctriques i es va partir que es va descartar l'ús de gasolina i es fan servir només maquinàries elèctriques, maquinàries petites d'ús d'una sola mà. Són models basats en les màquines típiques que podem trobar pel bricolatge casolà o professional. I tipus Black & Decker, coses d'aquestes serres petites que amb una mà ja es pot fer servir. El 2010 vam fer aquest prototip, veieu que s'agafa per aquí la mà, la bateria aquí darrere i un xerrac petit aquí davant. Això va anar seguint evolucionant. El 2014 vam fer aquesta altra màquina amb una bateria externa, perquè aquesta bateria tenia una duració molt curta. Seguim amb un petit xerrac, amb una sola mà, aquí vam guanyar durada de les hores de treball, perquè aquesta bateria donava més durada que no pas aquestes més petites. Els problemes d'aquestes màquines va ser que la rapidesa del tall amb la cadena del xerrac doncs, era lenta, no és molt ràpida, i es va voler innovar amb una màquina, que són aquestes dues, que si us hi fixeu, aquí es va canviar el sistema de tall. Es va passar d'una cadena de xerrac a un disc de tallar. En els dos casos són dos discos de tallar, estem a la màquina de la marca Bosch. Sempre estem partint de models de màquines comercials, Bosch, Pelling, Steel, en el cas del xerrac, adaptades amb la tecnologia del sensor de la conductivitat perquè el tall entri. Llavors, per guanyar velocitat, es va voler provar, es va fer aquest model amb disco de tall. Aquí vam guanyar rapidesa en el tall, més finura en el tall, perquè el disco és més fi que no pas la cadena de xerrac, però el que va passar que la refrigeració de la màquina no va aguantar la duresa de les condicions de treball i les màquines no duraven. En un cas, la màquina va quedar fosa de calor, del plàstic fos, tot un bloc que va ser salvable. Llavors es va tornar a les maquinàries inicials, doncs serra de tall, però ja amb xerracs una mica més grossos i més puntuals. Veieu que això és el patinet que fa que la fulla de la fase entri més o menys a dins l'arbre i tot està incorporat a la mateixa màquina, el sensor i tot plegat, fins que el 2018 ja es va desenvolupar la màquina, que és la que hem provat i la que estem tastant en aquest projecte. Aquesta màquina és un xerrac, el patinet que entra i surt, tot un dispositiu, i la bateria externa que va penjar a l'esquena per tenir la habilitat d'hores. Aleshores, així poder fer tot un treball seguida i sense. Aquí una mica aquesta diàpos l'he posat, això és un operari treballant amb la màquina, fent el coll, i aquí us he posat la màquina perquè veieu una mica la capacitat d'aquesta màquina de fer el tall sense arribar a ferir la capa mare. Veieu que aquí deixa entre 1 i 2 mil·límetres, per tant això a l'hora de treure és molt fàcil trencar-ho i evitem fer mal talls i ferides a la capa mare. Aquí hi ha més distància perquè aquestes màquines tenen una... Això ho explicaran a la ponència posterior d'en Xavi i en Adrián, pots calibrar la sensibilitat. Llavors, tens una sureda que aquell matí ha plogut una mica, has de posar la sensibilitat de la màquina més forta o més fluixa per garantir que entri més o menys. L'operari, cada matí o cada anar graduant la màquina, el grau de sensibilitat en funció de les condicions de treball dels arbres. Sempre mirant de no ferir l'arbre. Per tant, com més
petita, deixis la capa sense tallar, més fàcil serà l'extracció, però no t'has d'arriscar a ferir l'arbre. Per tant, a vegades has de simplificar una mica més de gruix perquè les imperfeccions del suro que t'ho vagin permetent fer tot el tall longitudinal sense que tinguis Aquí tenim una comparativa de les diferents màquines, la profunditat de tall de cada una màxima. Veiem que s'ha anat modificant el detall fins a arribar als 80 actuals, que poques vegades es fa servir, però sempre trobes un suro passat de torn que té dos torns de creixement que fa servir els 80 i a vegades més. Veieu que els prototips 4 i 5 són els de serra. Són els prototips, bueno, no, els 3 i 4 són els prototips amb serra de disco, val? Un tallar més la tallera molt poc profunda de tall. L'autonomia, el primer anar amb generador elèctric, les hores, l'estil, la primera màquina, i aquests són els prototips que hem anat fent ara. Amb la bateria externa que tenim ara podem treballar fins a 6 hores. El pes, veieu que tots més o menys han estat sempre allà mateix, excepte el rack steel, els càrrecs pesen. Ara estem en 3 quilos, amb la bateria doncs, a l'esquena guanya de pes. Els de detall, en el cas del prototip amb serra discos alta, ara estem amb rack és baixa, i ja està. Comparatives, l'animació. Bueno, aquí tenim una mica l'evolució de les diferents màquines, i actualment estem en aquesta, que és la que veiem que té més. El projecte, a part de desenvolupar la part mecànica, la part de tall, també s'ha volgut desenvolupar i innovar en les feines posteriors de la lleva. Catalunya, amb l'astral catalana, és una astral que té una fulla, després de la edició es passarà la diàpol de l'astral i explicarà les parts de l'astral. És una astral que té moltes petites eines adosades. Té el martell per picar, té la burja per separar i té la fulla de tall per tallar. L'astral extremenya andalusa no té el martell per picar, i llavors fan servir aquestes eines, furos, que serveix per aquesta peça d'aquí, aquesta d'aquí, és la que simula i fa la feina del martell de l'escla catalana. La bisagra aquesta d'aquí és el que fa la burja del nostre mant, de la nostra destral, per fer les feines de separació, un cop està fet el tall del suro, per fer les feines de separació de la pana suro de l'arbre. Nosaltres ho fem amb la mateixa destral i ells fan eines auxiliars i eines diferents. Aquesta eina ha fet una evolució, inicialment era tota de ferro, i el projecte s'ha evolucionat en fer el ganxo per estirar de ferro igualment, el martell per picar és un compost plàstic, silicona, per no, si tens mala punteria, a l'hora de picar i en lloc de picar l'arbre, doncs en lloc del suro, ha de fer la ferida el més possible, i la burja, inicialment era de ferro, quan fiques la burja aquí al mig és de ferro, fas moltes ferides, i aquesta l'han evolucionat i és tallar el cautxo que no fa tantes ferides. En el cas de la destral, doncs és de fusta, tampoc no fa tantes ferides. A les dues palanques per fer les feines i la llarga per quan has de pelar un arbre més amunt o necessites més per poder fer més palanca. També en el marc del projecte s'ha desenvolupat el que en diem les tenazes elèctriques, que són les tisores separadores, per fer les feines de separació. És el que fem normalment amb la destral de pelar, amb palanca per obrir el suro un cop ja està tallat. Aquí doncs, es fa algunes tisores que el desenvolupament de la màquina són les tisores que funcionen a la inversa. En lloc de tancar-se com les tisores, s'obren. I aquestes dues planxes de ferro que veniu aquí s'obren, com si pugui una mà, fiques la ranura, això està enganxat junt, fiques la ranura que ha fet el tall, apretes el botó del dispositiu que funcioni, les dues planxes de ferro s'obren
i separen el suro de l'arbre. Això eren més sabia típic. Una mica el projecte s'ha basat en el desenvolupament de la màquina els talls, les màquines per separar, les eines per separar el suro de l'arbre, ja sigui de forma mecànica o ja sigui de forma elèctrica. Hola, bon dia a tothom. Ah, sí. Abans de donar a la presentació nostra, el que penjarem serà un vídeo del projecte del GoSuber que s'ha elaborat aquí a Girona. Ara mateix compartim. Nosotros somos el Consorcio Forestal de Cataluña, somos una agrupación de propietarios, una asociación de propietarios que aglutinamos a los propietarios forestales en Cataluña y tenemos una cooperativa de trabajos forestales que es Serveis Forestals, donde damos los servicios a los socios para hacer toda la gestión desde la planificación de los montes hasta la gestión y la comercialización de producto, ya sea madera o sea corcho. Por ese motivo estamos dentro del proyecto GoSuber, participando en las tareas de innovación, en las tareas de escorche, con nueva maquinaria, para suplantar la falta de personal y para poder avanzar en las tareas de saca de corcho, que son unas tareas muy tradicionales hasta la fecha de hoy, y también desarrollando pues, nuevos modelos y procedimientos de trabajo y así como de gestión de los montes. Estamos en alcornocales de la zona de la comarca de la Selva, en Girona. Son alcornocales muy densos, con unos 700 pies por hectárea, de los cuales 400 suelen estar en producción y el resto son árboles que tenemos en regeneración, pensados para el día que los árboles viejos ya no produzcan corcho, pues se eliminan y tenemos un regenerado a la espera para ponerse en producción. Estamos testando la máquina del GoSuber para hacer el rayado y también estamos testando las tenazas eléctricas para hacer el ahuecado del corcho posterior. Otra de las tareas que estamos desarrollando en el proyecto GoSuber es testar a ver si el funcionamiento de la máquina nos puede ayudar en avanzar las tareas de saca de corcho durante la temporada de saca, que es en verano. Y ahora estamos sacando los datos de rendimientos para ver si realmente es efectivo hacer el rayado previo y si la máquina en ese sentido nos puede ayudar a poder sacar más corcho en verano. El turno de saca en Cataluña está de media, estamos en unos 14 años, el corcho crece más lentamente, las líneas son más espesas y es por eso que es valorado por los enólogos, los bodegueros, para poner los vinos que prevén una estancia, una duración muy larga en la botella. Así que vemos que como falta personal y la temporada de saca de corcho cada vez es más corta, pues la importancia de desarrollar maquinaria que sea útil y que nos pueda ayudar y que nos pueda hacer la saca de corcho sin tener problemas de dañar los árboles, sin tener problemas de herir los árboles, para así garantizar primero la sanidad del monte alcornocal, que es muy importante, y segundo la calidad del corcho del que estamos sacando ahora mismo y del que vendrá en futuras generaciones productivas, para así poder garantizar la máxima valoración de ese corcho y la supervivencia de la gestión de ese alcornocal. Bueno, primer de tot, perdona si no es veia bé, si no es carregava el vídeo, ja hem pogut tenir una primera idea de lo que fem al projecte del GoSuber i la implementació de les tècniques. A continuació, explicarem les tasques que hem portat a terme durant l'any passat i aquest estiu, aquesta primavera-estiu. Sobretot, remarquem que el que es vol sentar unes bases tècniques que permetin al sector surer mirar cap al futur i trobar unes tècniques de pela que siguin respectuoses tant per la gent com pels boscos. I també es pugui classificar de millor manera la qualitat del suro. Com comentava abans en Josep Maria, la cultura del suro es porta arrelada al nostre país durant molt de segles i això ha fet desenvolupar una cultura pròpia
i unes eines especials que fan d'una manera més òptima l'aprofitament del suro, ja que és una feina que requereix una expertesa i al mateix temps cal tenir molta cura de no fer malbé la capa mare dels arbres. Com podem veure aquí, a la dreta, tenim una destral catalana en la qual es pot veure aquí el martell que serveix per donar cop i separar el que és el dislocat de les panes de suro. I també aquí seria la burja que serveix per fer les incisions i poder separar i fer millor l'ahuecat. Aquí també tindríem el tall, que és amb el que es podem fer tradicionalment el ratllat i els colls del suro. Per contra, aquí tenim la destral andalusa, que es veu més diferent. Aquí no té el que és no arriba fins al final del mànec i, a més, no presenta el martell com la destral catalana. A més, hem de remarcar que la pela de suro és una activitat totalment sostenible i és un exemple de la gestió en equilibri amb els ecosistemes. Actualment, com ja ha comentat en Josep Maria, ens enfrontem cap a problemes de la falta de relleu generacional i el canvi climàtic. La distribució irregular de les pluges fa que la qualitat i el creixement del suro sigui desigual i això comporta que siguin més susceptibles d'accedir de patir malalties com aquí a Catalunya es pateix la del Coraebus undatus, que és el cor del suro. Aquestes malalties el que fan és reduir la qualitat del suro, a més que fa més difícil l'aprofitament, ja que quan es realitzen les feines de la lleva del suro és molt fàcil fer-li malbé a la capa mare. Llavors cal tenir molta més cura. També l'abandonament de la gestió és un problema que ens enfrontem i a més Catalunya té molt de potencial per millorar i implementar les zones de pela de suro si hi hagués una gestió adient. Les tasques, concretant més el que vam fer en aquest projecte, les tasques que explicaré jo seran les referents a les de l'any passat, en les quals vam fer el ratllat i la pela al mateix temps. El ratllat el fèiem en la màquina Coples i la pela feien servir unes tenalles mecàniques per poder separar i al mateix temps també feien servir la destral tradicional per veure la comparativa de rendiments i veure com era més adient la pela. Després que jo expliqui el que vam fer l'any passat, Xavier Llosa també explicarà el que s'ha fet aquest any i perquè durant aquest any s'han fet dues modalitats d'actuacions que explicarà en detall. Bàsicament, per el ratllat, havien de triar 4 rodals amb característiques contrastades, tant a nivell de rodal com a nivell d'arbres. Triàvem arbres orientats amb orientacions nord, sud, est, oest. A més, també que amb diferents alçades de pela, amb diferents grossuts i qualitats de suro, i per poder contrastar i
testejar la màquina de la millor manera i per saber de la millor forma les condicions més adients per la pela del suro amb aquesta màquina. A més, a cada rodal, cada arbre era numerat i georreferenciat. D'aquesta manera era molt més fàcil fer un seguiment posterior. Aquesta identificació es feia, marcava amb spray perquè l'any següent o posteriorment es pogués veure la ubicació sense problemes. També, abans de fer el ratllat i la pela, fèiem les mesures de la circunferència i també després de la pela. Valoraven quin tipus de qualitat de pela hi hauria, si era de bona qualitat, si era regular o dolenta, i a més identificàvem si havien trobat algun tipus de problema. Llavors podíem trobar formigues, cor del suro o altres elements que donen disconformitats o no donen una qualitat positiva al suro, no el valoritzen. També mesuraven l'alçada de pela. En aquesta alçada hem de remarcar que era irregular, que no en totes les rodals era igual, ni en tots els arbres. Vam trobar alguns que havien de pelar fins a quasi 2 metres, perquè ja no podien més. Ja estaven pelats amb anterioritat amb més alçada, però les limitacions nostres ja no permetien pelar més alt. A més, també vam trobar altres d'1 metre d'alçada, o sigui que hi havia una varietat molt interessant per poder testejar aquesta màquina i després realitzar un posterior anàlisi. També mesuraven el temps de desplaçament d'un arbre a l'altre, el temps de pela de la prova amb la Democoples, també el ratllat, el temps dels colls i si havíem de netejar o no la parcel·la o el voltant de l'arbre abans de realitzar la pela, ja que en alguns trobaven que no estaven desbrossats i els brucs i arbres del cantó no permetien realitzar-ho en unes condicions d'explotació de pela de suro que es fa sovint. També, un cop ja van pelar cada arbre, es mesurava el pes de cada pana i també el de les safates. D'aquesta manera sabíem el que havia sortit de millor o de pitjor manera. I finalment, un cop havíem pelat l'arbre, es feia el tractament per evitar que estigués afectat en un futur per altres malalties. A mode d'exemple, hem posat com un estadillo d'un seguiment que vam fer l'any passat. I, després de fer totes les 76 arbres que vam fer l'any passat, després de fer-ho i mesurar totes les variables, es va realitzar un estudi conjunt de tot el projecte del que havia sortit a altres regions, o sigui, a Andalusia i a Extremadura. Podem dir que els temps de Catalunya s'emmarquen entre el que havia costat als altres companys. Què passa? Que al nostre cas vam tenir més d'un 60% del temps de cicle de pela, més del 60% va ser per el tema del separat, l'extracció de la lleva
i fer l'ús de la destral. Això és degut a que molts arbres que trobàvem tenien presència del coraebus, del corc del suro, i això dificulta molt el que és la pela amb una eina que no sigui tradicional, ja que s'adapta millor en aquestes condicions. Has de tenir molta cura per no fer-li malbé a la capa mare de l'arbre i sobretot també aquest tipus de pela, quan apareix el corc del suro, és més fàcil que hi hagi safates i aquestes costen molt més temps de treure'ls. En aquest cas, per això, més del 60% del nostre temps va ser degut a que hi havia més corcs del suro que en altres. Aquí, a modo de comparativa visual, he penjat de l'informe dels resultats del 2019 com s'emmarcaven els resultats de Catalunya, que estan, el que més cal ressaltar és el que comentava. Com a variables dendromètriques de la circunferència per sobre i sota el suro estaven lleugerament inferiors a les d'Andalusia i Extremadura, però dins dels paràmetres similars. També el calibre i l'alçada de pela, com hem dit abans, la mitjana era de 1,35, però perquè van pelar d'alçades molt diferents, que és una dada molt variable, amb molta dispersió. Els resultats de les variables de producció també esmena que a Catalunya es presentaven pesos de panes més baixos i, per contra, una major quantitat de trossos de safates. Això també és degut a la presència de major presència del Coraebus undatus i això dificulta molt treure les panes d'un mateix moment, en poques panes. Després, el pes de les panes respecte al d'Extremadura era la meitat, degut a que potser en Extremadura hi havia també majors densitats, com podien tenir la verda, o aquí trobaven panes amb menys densitats, I, finalment, a mode d'exemple, perquè es pugui veure les variables sobre les qualitats dels arbres que vam veure, es va detectar el corc del suro en un 46% i es va detectar també alguna presència de formigues al suro. Aquestes dades contrasten molt amb la de les altres experiències que s'han fet a Andalusia i a Extremadura. I, a part d'això, a continuació, Xavier Llosa explicarà el que s'ha realitzat aquest 2020. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Jo us comentaré el que hem realitzat aquest any. El meu company Adrià us ha explicat el que es va fer l'any 2019 i jo us explicaré el que hem fet aquesta campanya de lleva d'aquest estiu. En primer lloc, el protocol que s'ha executat aquest any aquí s'ha fet per igual a Andalusia i Extremadura
I el protocol ha consistit en seleccionar 4 zones sureres diferents d'aquí de Catalunya. En aquest cas hem triat 4 municipis: Arbúcies, Vidreres, Sant Hilari i Tordera. I aquí hem seleccionat aquests 4 rodals. D'aquests 4 rodals, durant 4 mesos previs a la lleva, que en aquest cas van ser els de febrer, març, abril i maig, es van ratllar els suros. De cada parcel·la se ratllaven 7 suros durant aquests 4 mesos. Per tant, vam ratllar un total de 28 suros per parcel·la. I amb això el que es buscava en el marc d'aquest projecte és de reduir feines, o sigui, ja que cada any la temporada de pela està més acotada per les condicions climàtiques i és més curta, doncs es busca ja fer una feina prèvia a el que seria la lleva de suro als mesos de juny, juliol i agost, del que seria de ratllar ja tots els arbres per després, un cop comenci la campanya, doncs, poder tenir uns rendiments molt més alts per persona. Es van fer el marcatge i georreferenciació de tots els arbres, es va enumerar amb un codi i vam mesurar les mateixes variables que es mesuraven l'any anterior, de circumferència de pela, altura de pela, el temps de desplaçament entre arbres. Després, el temps que s'ha tardat de fer el ratllat amb la màquina també s'anotava. I després es feien un parell o 3 de fotos de diferents orientacions de l'arbre. Respecte a l'any passat, hem fet un altre protocol. El mateix que es va executar l'any passat, que us ha comentat l'Adrián, doncs aquest any, com a novetats del projecte, hi ha la tisora aquesta separadora que us ha comentat anteriorment en Josep Maria una mica per sobre, i també hem efectuat el mateix, el ratllat en 40 arbres, i hem fet servir la tisora aquesta separadora que veureu millor en el posterior vídeo. Doncs heu vist en funcionament les tisores aquestes separadores que hem fet servir aquest any i tenen una autonomia d'una jornada laboral i ha sigut bastant útil, sobretot sempre i quan el ratllat estava ben fet. Com a experiències que hem tingut nosaltres a l'hora de fer el testeig i els assajos de la màquina, és que a l'hora de fer el coll, el mànec de la màquina s'hauria de poder girar d'alguna manera per
la gent que, bueno, pels esquerrans i per dretans. Després està molt bé per la gent que no té experiència en el sector. I després, a l'hora de fer el coll, sí que és complicat si hi ha arbres si són arbres bastant alts, perquè clar, l'estar enganxat amb el cable que tens la bateria a l'esquena, doncs és dificultós. O sigui, l'altura com límit sí que depèn de l'operari, però seria entre el que hem provat nosaltres sobre 1,8 i 1,9 metres. Vale. El que hem vist nosaltres de fer el ratllat previ als mesos de febrer, març, abril i maig, les sensacions que tenim és que és indiferent que es faci el mes de febrer o de març o d'abril, però el més important és que es faci bé, o sigui, que no s'arribi ben bé a la capa mare, però que entri deixant res, el mil·límetre suficient per després amb les tisores fer l'extracció com Déu mana. Sí que un cop fas el tall longitudinal per 2 bandes o 3, depenent del gruix de l'arbre, a la part de sota del suro, on hi ha les culasses, doncs és complicat de fer perquè a vegades toca la cadena a terra i així, i al final has d'utilitzar també el que seria el mijuro o el mànec de la destral. Això, si l'arbre és molt gros, s'han de fer, les proves que hem vist és que s'havien de fer per anar bé 3 o inclús 4 ratllats. I després, si l'arbre hi ha molt de corc o té tumoracions o així, també hem vist que era complicat de llevar correctament, sense l'ajuda de la destral. I també és molt important fer el coll del suro bé, amb la màquina Coveles, perquè si no el que et trobes és que quan fèiem l'assaig amb les tisores separadores, les tenazes aquestes elèctriques, doncs per molt bé que estigués fet el ratllat en el suro, quedava unit en el que seria el coll de l'arbre, l'altura aquesta entre 1,40 o 1,8 metres, i havies d'utilitzar després la destral per fer el coll. Per tant, el més important que hem vist és que s'ha de fer un bon ratllat amb la màquina si ha de ser perquè sigui útil. Després, en referència a les tisores elèctriques, doncs hem vist que són molt lleugeres, són fàcils de manejar, els pot manejar qualsevol persona sense massa experiència. I això, el que hem comentat anteriorment, que el més important és que estigui l'arbre ben ratllat i seguint sempre el que serien les vetes, a poder ser, de l'arbre. Després, ja com a coses que hem trobat que s'haurien de poder millorar, és que en la mateixa bateria que portes, portar-hi ja les dues màquines en cas que s'executés la lleva a la vegada. I després que hi hagués alguna cosa com per penjar les màquines, així seria molt més ergonòmic. I el que hem comentat, quan hi ha molta presència de corc del suro, ja pots fer-ho molts de ratllats amb la màquina que el corc fa que quedi unit amb el que seria el suro i molts de cops l'extracció és dificultosa per molts de ratllats que facis amb les tenazes i s'ha d'utilitzar la destral en algun cas. I ara, a continuació, en Josep Maria us explicarà amb més detall el que és la filosofia i el funcionament de l'empresa Quality Software. Doncs gràcies, Xavi, gràcies, Adrián. Una mica, bàsicament, el que és important és veure i saber que davant d'un bon pelador no hi ha màquina que li pugui fer la competència.
tot i que la màquina funciona molt bé a nivell de no fer ferides, a nivell de durabilitat de les bateries funciona molt i molt bé. Un bon pelador és un bon pelador, però amb un senyor o una persona que no tingui experiència en pelar suros, la màquina pot ajudar i pot fer una molt bona feina. També una cosa que ens ha quedat ben evident i ben clara és que davant d'un suro fàcil de pelar, fàcil de llevar, amb les millors condicions a època de lleva de suro, doncs no... el pelador va molt ràpid i la màquina també va molt bé. La màquina també va molt bé. I en qualsevol cas, quan un suro té rugositats, té imperfeccions, té impureses, té defectes com el corc, llavors aquí el pelador pateix i la màquina també pateix. Llavors, per tant, un més a fer èmfasi i la necessitat de tenir les suredes sanitàriament en nivells òptims per tenir suros òptims que facin una pela òptima i al final podem tenir un suro òptim i de molt bona qualitat, que és al final el que el mercat valora. Dit això, seguim amb la jornada i ara passem a explicar una mica el funcionament de Quality Suber i després en Francesc us explicarà tot el que és la tria del suro. Quality Suber és una empresa catalana, la Farners, va néixer l'any 2015, va començar a operar, a comprar suro de Catalunya, davant una situació del mercat que hi havia a Catalunya que només hi havia un sol comprador de suro, que comprava en base a la qualitat del suro i vèiem que el suro de les surades catalanes hi ha anat baixant d'una forma molt forta els darrers anys, evidentment afectat per la qualitat del suro, afectat per la presència del porc, però en un excés. Llavors va ser quan vam decidir els propietaris forestals unir-se com a paraigües del consorci propietaris forestals amb suros, van unir, van crear aquesta empresa Quality Suber, que l'objectiu és triar, valoritzar i vendre el suro català de manera que es pugui valoritzar al màxim possible i que el propietari entregui el valor real d'aquest suro i d'aquestes panes de suro per poder facilitar i poder garantir la gestió de la sureda. L'objectiu del propietari forestal és poder fer la gestió del bosc en condicions i que sigui una sagnia econòmica. Com deia, l'objectiu bàsic és aquest, millorar el procés de compra i la tria i la valorització del suro de Catalunya. Empresa que va néixer el 2015, va començar a comprar suro el 2015, és la unió de diferents associacions de propietaris forestals. Tenim l'associació de propietaris del Montnegre Corredor, que en forma part, que és propietària de part de l'empresa, els propietaris de l'Empordà, que també forma part de l'empresa, la cooperativa de serveis forestals, que també forma part de l'empresa, i aquestes tres associacions formen part d'aquesta empresa que realment és una empresa perquè és la manera més viable de fer-ho funcionar, però realment funciona com una cooperativa. És a dir, el propietari forestal lleva el suro, el transporta en camió fins a les instal·lacions, que estan aquí a Santa Coloma de Farners, perquè l'empresa des del 2018 ja compta amb instal·lacions pròpies, i un cop s'entra al camió de suro, es fa la tria d'aquest suro i ja se sap quines qualitats té aquest suro. A partir d'aquí, el propietari és coneixedor de la qualitat i el volum de cada qualitat de suro i en base al preu que s'ha establert per cada qualitat de suro, ja sap fins a quin punt és rendible o no rendible fer aquesta campanya de lleva de suro. La tria és un procés que és transparent, que és obert, en Francesc us explicarà. Els propietaris poden venir a veure com es tria i sí que almenys assegurem que la tria és correcta, és ben feta i per tant que el suro aquest tindrà la valoració que li toca en base a la seva qualitat. Un cop s'ha fet totes les tries del suro de cada camió, tot el suro s'agrupa, de diferents procedències s'agrupa al pati de Quality Suber en funció de les qualitats i aquí entra a formar en base entra la part de comercialització, una part molt important, poder comercialitzar, poder vendre aquest suro a la indústria que el valoritzi, que el pagui el preu més interessant. Que al final Quality Suber liquida el suro
i cada any, al final, un cop acabat tot el suro de venda, acabada la venda de suro de tota la campanya, es liquida una prima als propietaris forestals que han aportat el suro en base al volum que han aportat de cada qualitat. I així, doncs, al final, el que hem aconseguit és vendre el suro a la indústria, que el paga millor en funció de les seves necessitats, ell ha triat el suro en funció de les seves necessitats, això fa que el pugui pagar a un preu màxim i al final doncs, també fa que aquests preus alts que es poden aconseguir, aquests preus que es poden aconseguir, es puguin repercutir amb els propietaris forestals que han aportat suro a l'empresa. Com us deia, la filosofia de l'empresa és transparència, és a dir, doncs, ser transparents, qui el que entra, qui el que es tria en funció de la qualitat. Les qualitats estan, hi ha un equip de persones que trien el suro més ràpida i amb la solvència contrastada per poder determinar les diferents qualitats. És una empresa que està compromesa amb la certificació forestal, tenim la cadena de custòdia PEF, el suro que entrem demanem que sigui certificat PEF i sobretot, és una empresa que genera i que demana confiança perquè finalment aquesta empresa, l'objectiu d'aquesta empresa és assegurar el futur del suro català i donar sortida i donar coneixement a les indústries de les característiques, qualitats d'aquest suro català per poder establir relacions a llarg termini. És a dir, nosaltres sabem que cada any hem de pelar suro, cada any pelarem suro, per tant, el que volem és crear una xarxa d'indústries que consumeixin suro català, no aquest any, sinó que d'ara en endavant. I ara en Francesc us explicarà el procés de classificació amb les diferents pares de suro, les qualitats, i així us una idea del procés de tria i les seves particularitats i casuístiques. Gràcies, Josep Maria. Hola a tots. En relació a lo que estàvem explicant en Josep Maria i els companys que té relació amb la qualitat, que és vital com es pela el suro, i crec que val la pena mencionar-ho, abans no entrem en detall de les classes i de les categories que fem a Quality. Crec que és essencial, com he dit, pelar el suro bé, per la manca de peladors, doncs s'està desenvolupant totes aquestes coses que crec que és superimportant que es continuï fent, que està... I, a més, començar a pelar a l'època que toca. Això és una altra cosa important perquè, per més que cuidis la sureda, que la netegis, que facis tot el que cal, inclús podar, el que sigui, si no peles del suro ben pelat, doncs, com a conseqüència, la qualitat baixa dramàticament. I és per això que s'ha de continuar desenvolupant totes aquestes coses i crec que està molt bé. Després, abans no entrem en la classificació i veure tots els defectes que tenim a Catalunya, totes les classes, val la pena remarcar totalment que el suro català és únic al món, és molt especial perquè hi ha moltes zones al món que es pela 10 anys, 9 anys, que el tipus de terreny és molt diferent aquí i això fa que a Catalunya el suro sigui molt especial i això és el que, per diferents motius, es pela 14 anys, el terreny, com sabeu, aquí és molt muntanyós, boscos molt densos, a diferència d'Andalusia i altres llocs. I clar, això fa que el suro tingui unes característiques, no només el bosc, que sigui únic i característiques especials, però també el suro, que és molt dens, sí que pot tenir els defectes que veurem, que en té diverses coses que s'ha d'anar treballant, però per altra banda també és un suro únic al món i que aquí Quality ho sabem i volem valorar en totes les classes i categories perquè sabem que és un suro que és especial i que s'ha d'intentar valoritzar al màxim. I ara anirem... Aquí veiem una pila del pelegrí, que és una altra cosa que hi ha molt a Catalunya i que això ja t'assegura un futur, que no és immediat perquè el suro, per desgràcia, va lent,
però hi ha un futur per endavant. Com aquesta pila es veu i amb els anys anirà siguent suro encara la següent lleva escardat, però de mica en mica es anirà ficant en producció i fa que els boscos d'aquí, a diferència d'altres, tinguin molt de futur. Aquí veiem una pila de rebuig, que és aquí en diverses fotos. I aquí una pila ja un cop tret a les colasses. Aquesta també. Són diverses piles que tenim al pati de classe A i B. I aquí sí que s'ha de també remarcar que la qualitat A i B dona una mica de confusió si no entres en el detall, però cal també, és important saber que tant la A com la B, les dues són de primera quinta, primera sexta. Per tant, així a simple vista diries que la qualitat és la mateixa, perquè per gra, per classes, no és la diferència. De l'A a la B no és si és una primera, una segona, si és molt bona, sinó és el defecte. Els defectes que anirem veient, que quan ja és molt remarcat, s'ha de passar al rebuig, que és el que hi ha bastant a Catalunya, perquè el corc ja sabem els efectes que està tinguent els últims anys, com a conseqüència de la sequia i etc. Però això que anirem veient que els defectes hi són a tot, tant a l'A com a la B, però és la quantitat, ja que et marca que vagi cap a un costat o cap a l'altre, però no pas els defectes. De primera a quinta, diguéssim, el gra, la porositat, la qualitat. Aquí veiem, hem vist alguna pana de classe A, amb les que ja, com he dit, va de primera a quinta i dintre la classe A et trobes de tot. Et trobes panes més poroses, et trobes panes amb diferents defectes que anirem veient, però que són escassos, que no són tan remarcats. També té un percentatge de corc, pot tenir una mica de defectes, perquè no hi ha panes, no poden haver-hi panes del tot perfectes, o n'hi ha un percentatge que no ho és tot, hi ha de tot, hi ha panes més bones i més dolentes. Aquí veiem les diferències. El palet d'aquí a la dreta seria de classe A i el de l'esquerra seria de classe B. Un cop ja hem fet la selecció i s'ha tret les colasses, que és el primer pas. Això és important, que cada pana s'ha de treure la part que dèiem de que té contacte al terra i hi ha el perill que tingui TFA. Això ens ho fan treure tant si és A com B, ens ho fan treure totes les empreses i ja és el primer pas. Un cop ja s'ha fet la tria, que hi ha un operari o dos que van traient això i es passen I aquí ja es veuen els dos palets, A i B, un cop ja ha tret les colasses. Aquí veiem diversos palets de B, sense entrar encara I després aquí tenim una pana de prim, aquí és la part, aquí es veu més bé. L'altra part semblava un pèl gruixuda per la foto, però és prim, que ja és la moneda d'euro, diguéssim, per agafar una referència, és el que, així de grosso modo per definir-ho, el que et marca si una pana és prim o no. Nosaltres ja amb el tacte ja ho notem, però després hi ha diverses maneres de mirar-ho, amb moneda d'euro és una mica el tip el que diguem, i hi ha molta part del prim que sí que s'ha de dir que no serveix, que avui en dia hi ha zones de les suredes que són molt seques i que estan en zones magres, que el suro no creix prou, però se t'ajunta el corc i el prim, i el prim és un dels productes que encara està costant, que està tenint una mica de baixada i en concret la part aquesta prima amb corcs i defectes ja va molt cap al rebuig, que es diu corc sec. És el suro que no ha crescut per això, perquè és una zona molt magra, perquè es va estirar molt l'arbre, per diferents factors, però hi ha un tant per cent important que perquè l'arbre no té prou vitalitat ha de passar el rebuig. Després hi ha el prim bo, que tampoc està molt bé ara al mercat, doncs és el mercat que està millor de les diferents classes que tenim, està costant una mica, l'anem traient i seguirem fent proves pel prim i anar intentant valoritzar-lo al màxim, però a diferència d'altres anys, el prim estem notant que està
tinguin està decreixent la demanda i el tipus de taps que es fan amb suros de prim. Això a conseqüència del que dèiem, d'una mala lleva, de començar massa aviat, també ens ho fan treure les empreses les escorces i l'escorça del suro, i això és molt, molt, molt important de que es vagi intentant minimitzar al màxim. Aquí ho veieu aquí en el d'això verd, que la capa de sempre una mica és inevitable que s'enganxi, com deia en Xavier, amb el corc o que hi hagi alguna traça, però això ja és superdolent per l'arbre quan hi ha aquests nivells i s'ha d'intentar evitar a tot cost de que no forçar l'arbre, tant si és per començar massa aviat o perquè té un corc enganxat o perquè no es pela bé. I això és primer perquè no ens ho accepten i segon perquè per l'arbre és nefast. Per tant, s'ha d'intentar evitar de dues maneres. Anem a entrar ja molts detalls de defectes, que com he dit, classe A, primera cinquena, primera sisena, molt estirat, classe B el mateix, i el defecte ja, si és molt i molt gros, que en aquest cas encara serviria quasi bé per bé, està al límit, perquè quan la fluixetat va a la part alta de la pana, encara per sota es podrien fer taps d'això. Quan ja la fluixetat va de dalt a baix, ja és quan el tap ja és totalment buit i no surt cap tap de cap manera. Aquí ho veieu que aquest és bastant pronunciat, a baix també té una mica de grat arròs, i això sí que estàvem parlant una mica dels defectes i de la classe B en particular. La classe B és molt important que ho fan tot empreses que treballen manualment i saben treballar molt bé el producte, a diferència de la A, que tant saben com treballar el suro, com treure el rendiment i com esquivar els defectes, tant del corc com tots els defectes que anirem veient ara. És importantíssim que segueixin aquestes empreses i els oferim aquest producte que ja ells el saben treballar, li saben donar un bon rendiment i ja que els taps són tan especials i compactes i bons, doncs fa que és un suro que també el podem valorar, la classe B. Aquest és un dels altres defectes. Hem vist la fluixetat, ara passem a les formigues, que hi ha tant la formiga com el reveixí i afecten en menor o major mesura i sobretot sí que hem vist que ataquen bastant a zones bones de les finques, zones amb castanyer. Normalment és difícil que ataquin a tota la planxa, per tant també es pot retallar una part de la planxa i aprofitar l'altra cara, o encara que sigui un 10%, un 5% de la pana, és important si es pot aprofitar perquè, com ja dic, sol atacar en zones bones. Després hi ha la formiga més petita, que és més difícil de veure i també no és que sigui un defecte molt que tingui molta presència a Catalunya, però sempre va sortint. Un dels defectes que hem dit, que quan ja és molt accentuat, com en aquest cas, és quan ja no pot anar ni per bé, per suposat, menys per A encara, i com tot, quan una panxa té, per dir alguna cosa, 1.000 corcs, tampoc es pot aprofitar, però sempre que quan tingui una presència que els artesans, que gent que ho pica manualment ho poden aprofitar, perquè saben que el gra és molt compacte, que les zones que no hi ha corc i poden treballar perfectament, doncs, com ara aquesta possiblement veiem molts de corcs, però encara és una pana que es podria aprofitar si té un bon gruix, té un bon calibre i una bona massa, que és molt del suro que hi ha aquí a Catalunya. Per l'altre costat veiem aquesta, que també té el gra, que és un altre defecte que veurem, grat arròs o gra salengrat, i molta presència de corc, doncs això ja fa que no es pugui aprofitar la pana. Però passem a un altre defecte, que aquest és una cosa que et marca, tornant a les categories tant primera, quinta, que tenim tant a l'A o a la B, és important tenir en compte que és la porositat, que és molt el que et fa... I la porositat, en altres paraules, és el gra aquest que veieu aquí, que és molt accentuat. Aquí és molt i molt gros, per això aquesta ja no seria ni una quinta. Aquesta ja és una pana que ha de passar rebuig perquè és molt i molt accentuat. Però després tenim
terceres, quartes, que ja és el gra més gros, gra terrós, gra una mica com aquest però no tan accentuat i que ja et fa que tinguis taps de totes categories, que per tant una empresa es pot trobar taps de primera, de segona, de tercera, segons la porositat aquesta, que hem vist que pot ser més petita o més gran. Com més petita és, per suposat, més bo, quan més petita i menys terrositat o gra pedrer, et fa que la pana ja pugui ser d'una extra, una primera, o això. Després del pelegrí, o en zones que... Passem un altre defecte, després del pelegrí, o en zones que no es pelen els arbres gaire alts, sempre hi ha el risc de que surtin més esquerdes, com ara aquesta, l'arbre sobre més, té molta força quan és jove o quan es pela molt baix, i l'arbre fa que s'obri i després també moltes panes d'aquestes s'hagin de passar a la classe B, perquè té massa presència d'obertures d'aquestes i fa que sí, manualment es poden esquivar, es pot intentar donar el màxim rendiment i de nou amb la B es pot aconseguir molt d'això perquè el gra sol ser molt bo, sol ser compacte i fa que l'esquerdat faci baixar el rendiment, com tota la classe B, però encara té molt de recorregut. I després el passat de pela és en zones de Catalunya que, degut a les baixades de preu que s'ha tingut durant diversos anys o va variant, hi ha propietaris que no han continuat pelant les suredes i ha passat això, que hi ha arbres que tinguin passat mínim 2 tons de pela. Per tant, en comptes de tenir 14, ens hem trobat en zones amb 28, 30 i més d'això que fa que sigui un suro que sigui quasi bé com fusta, perquè és tan i tan dur que no té la flexibilitat i no té la mateixa característica que tindrà un suro de 14 anys i fa que aquestes passin directament a la classe B, però encara, tot i així, podem fer especialitats en aquests suros de la classe B, sempre i quan no tingui algun defecte dels que hem mencionat molt exagerat. Després aquí tenim un altre defecte, que és dintre del gra, que hem dit de la porositat més petita, més gran, a vegades hi ha incrustacions ganyoses que li diguem el pedrer o gra de fusta, que fa que tingui com incrustacions petites de fusta i després, si no és molt i molt gran, et poden ser taps de tercera quarta, si és molt i molt gran, pot inclús arribar a trencar màquines. Perquè és un defecte que si és un cop més, si és molt gros el defecte, s'ha de passar al rebuig, com si té 1000 corcs, etc. I si és relativament, aquí veiem les incrustacions de fusta, aquí aquestes coses que així són... Aquí seria bastant gros i és quan podria realment arribar a trencar una gúbia, una màquina de perforació de taps. I per això aquest és un defecte crític sempre i quan sigui molt pronunciat. Si és poqueta cosa, el pot arribar a ser, com he dit, tap de tercera, quarta i no té més problema. Després tornem al pelar bé el suro, és un altre dels defectes que trobem quan no es fa les pràctiques ben fetes, perquè el moure's la capa o fer alguna ferida fa que ragi el suc de la ferida, la saba, i fa aquesta taca que fa una mala olor. En diguem taca marró, i fa que a base dels anys vagi suporant i vagi vessant cap a baix i aquesta part d'aquí és on després es bull el suro i dona mal gust en els taps. Després, les altres taques, que és la més coneguda, més que aquesta taca marró, és la taca groga, que altres la podeu conèixer pel TCA, que ha tingut se n'ha parlat molt els últims anys. Aquí veiem casos que són bastant accentuats, que com tot l'altre, quan és molt accentuat ha de passar al rebuig, però hi ha moltes vegades que la taca groga es queda a l'esquena o passa una mica a baix de l'arbre i és quan encara es pot aprofitar també com a classe B, perquè la taca groga, les molses, totes aquestes humitats solen estar en zones que les finques són bones i té bastanta qualitat. Per tant, fa que també tingui recorregut i perquè es pot valorar, si no és molt accentuat, la taca groga, que no pugui tenir problemes l'empresa amb TCAs i que ho puguin treballar bé encara. En zones humides,
i més en banys com aquest, que per sort ha tingut molta pluviometria, que fa que els arbres, com ja hem vist, es puguin pelar millor, que les suredes tinguin millor vitalitat, però per contra també en zones que són molt bones de la finca aquest defecte es pot arribar a incrementar perquè això és l'aigua que es queda dintre la pana. Aquí també ho veiem, fins aquí arriba més o menys fins a la meitat. I això és, en altres paraules, el suro verd és aigua que ha quedat a dintre la pana. Això sol passar en zones properes a un rierol, sol passar en zones de molt i molt bona terra, però aquí a Catalunya, com que tenim el que hem dit, que amb molts anys i arbres molt densos fa que l'arbre quedi atapeït en molts casos, però que tingui això la verdor. A l'altre extrem, ara passem a l'altre extrem perquè parlàvem de zones bones de les finques i de zones que té molta vitalitat als arbres i aquí és el contrari. Aquí ens trobem que pot ser que sigui en zona molt i molt magra, que ha tingut escassetat total de pluges o molt baixa comparat amb anys anteriors, que fa que l'arbre tingui un estrès hídric i faci que surti aquesta albena sec, que és amb una de les 14 venes que tindria l'arbre, perquè com sabeu té 14 línies, l'arbre de creixement, cada any té una línia, doncs una d'aquestes línies, la que està més marcada, seria la del vena sec. I això fa que el tap s'obrís i no serveix. És un defecte molt, molt fort aquest i fa que el tap no serveixi. Després l'altre que pot passar és que, com hem tingut altres anys, que pot ser no necessàriament té per què passar, però l'oruga també podria ser que donés cas a un vena sec. Aquí veieu una altra línia de vena sec, aquesta encara més marcada, està més cap amunt de l'arbre, cap més amunt de la pana, que si veiéssim que també té marge cap a baix, també es podria aprofitar sempre que tingui calibre. Per això fa que quan el suro té calibre es pot aprofitar molt, molt millor. I bueno, hem vist ja els diversos defectes que té i sobretot això, remarcar la qualitat que té el suro català i les suredes de Catalunya, que són molt i molt especials i seguir-les cuidant. Gràcies a tots i Bé, doncs hem acabat aquí tots els punts que vull tocar en aquesta jornada, des del projecte del grup operatiu per la millora de la mecanització i riscos laborals i economia en tema de llibre de suro, les experiències fetes aquest any amb intentar veure si fent el ratllat anteriorment a l'època de pela per poder concentrar durant l'època de pela les feines només d'extracció de suro si té avantatges o si no aporta cap avantatge, les diferents qualitats del suro. Aquí deixem per acabar la jornada. Diria que no hi ha cap pregunta. No sé si algun altre dels coordinadors veu alguna pregunta que se m'hagi escapat a mi. Si no, doncs, ho deixarem aquí. Hem complert l'horari de la jornada tal com estava previst per primer cop. I, per tant, doncs, endavant. Felicitats als ponents. Gràcies Xavi, gràcies Adrián, gràcies Francesc, que han sigut molt aclaridor. I ja us emplacem doncs, a la propera jornada, que serà el dijous que ve, per tenir aquests mateixos mitjans de Via Online. Moltes gràcies a tothom. Xavi, Adrián, voleu afegir alguna cosa més? Perdoneu. Sí, no? Sí? Vale. Perdoneu, que m'he despistat i no us havia donat entrada. Voleu afegir alguna cosa més? No? Doncs vinga. Doncs això així ho deixem fins aquí i gràcies a tothom per ser-hi. Fins la propera. Adéu-siau.